Gràcies, Isa. És un projecte fantàstic, en podem debatre després Ian Kerr de Ocean Alliance i després ens podem asseure tots plegats i debatre una miqueta sobre el projecte. Gràcies per convidar-me a venir, gràcies a Fixing. El missatge que sento cada vegada més i que m'encanta és hem de pensar de manera diferent. I jo he estat en un sector on em diuen duc 20 anys fent això i funciona bé. No, resulta que no, que les coses no van bé. Per tant, m'encanta aquesta actitud de pensar de manera diferent, d'actuar de manera diferent i d'utilitzar la tecnologia de manera diferent. Jo penso que la cosa va més de persones que no de tecnologia. Ara bé, la tecnologia també ens ajudarà. Jo crec que la crisi mediambiental a què ens topem no la podrem resoldre amb mètodes tradicionals. Hem de pensar fora de la zona de confort. El meu grup, Ocean Alliance, va ser fundat el 1971 i és un grup basat en la innovació científica. Som el grup de treball que va descobrir les cançons de les balenes. Penso que sóc un cadet de l'aire oficial perquè, en fi, i no trucaré a la meva dona, però tinc aquí una musiqueta de balena. Això és una única balena, un únic animal que està recirculant l'aire als seus pulmons, en realitat. Ja està, no dic res més. Bé, doncs... no vull viure en un món on no hi hagi balenes, però a més, no sé si a vosaltres us importa, però és molt senzilla la realitat i la matemàtica. Les balenes sanes vol dir que els oceans estan sans i els humans també. Un amic meu m'ho deia, posa-ho així, no? Parla també de les cacotes de les balenes, però, bueno, ho estic dient en sèrio, El Fons Monetari Internacional va dir que les balenes són la solució de la natura pel canvi climàtic i també podria començar a parlar sobre el tema durant una hora, però senzillament l'energia que ve del planeta doncs ve del Sol. El planeta té 70% d'aigua i el fitoplàncton és la planta més prolífica del planeta. 2/3 de les respiracions provenen de l'oceà i el fitoplàncton necessita fertilitzar i aquests animals, les balenes, són les que ho fan així. I crec, a més, fermament, que molts problemes ecològics que tenim doncs està causats perquè hem matat milions de balenes i acostumo a dir a les persones que sí, si matem milions de balenes, traiem els principals fertilitzants dels nostres oceans. Així que fem a Ocean Alliance? Fem biologia de conservació i volem entendre el problema, intentar solucionar-lo. I el problema normalment és causat pels humans. Ha estat la meva vida fent avaluacions de petrolis, no? I li podem preguntar a una balena, aquí estic jo, i llavors faig una petita biòpsia per fer un anàlisi des d'aquestes mostres biològiques del greix de les balenes, no? I el que farem seria anar darrere de les balenes i en un vaixell, d'aquesta manera, el que fem
és intentar buscar aquestes dades, encara que és molt complicat. L'altre problema amb l'oceanografia és que és un negoci molt car estudiar les balenes i llavors un d'aquests dies necessitava aquella mostra, necessitava la xifra però no la podia trobar perquè la balena se n'anava, no? I estava allí totalment frustrat, no? I a més, què va fer la balena? Doncs que les cacotes em van cobrir sencer, no? I realment és una mica fastigós i fa pudor. I vaig pensar, m'hauria de dedicar a les abelles, no a les balenes. I, per tant, estudiant aquestes espècies en perill d'extinció és una paradoxa, perquè el problema és que, com veiem aquí a la diapositiva, d'una banda tenim estudis, etc., i aprenem coses, però també vivim amb la ignorància, i això és crucial quan fa referència a aquestes espècies, perquè són els animals que necessitem informació, però no podem perquè no volem fer-los mal. Doncs tornem a aquell dia tan escarós, ple de cacotes de balena, i vaig pensar, bueno, les balenes van superràpid, no sé si hi havia dades en això. I vaig veure també que aquesta respiració de les balenes també té informació biològica, no? Hormones i ADN també està present en aquestes respiracions de les balenes, no? I bé, més important, entendre la ciència, no? I vaig pensar, hem de parlar-lo d'aquesta manera, aquesta nova eina que podem fer servir. Llavors la vaig dir SnotBot, aquesta eina per estudiar aquestes exhalacions o aquestes respiracions de les balenes, no? Doncs quan respira la balena, doncs respira en una forma d'arc. Llavors el dron entra i atravessa aquesta exhalació i podem recabar tota aquesta informació biològica, no? I això funciona molt bé per a aquestes espècies en perill d'extinció. Espero que funcioni el vídeo perquè veieu com funciona. Aquí veieu l'SnotBot, està a punt de respirar la balena. Isn't that cool? And the whale thank you. There you go. The whale has no idea. La balena no té ni idea que li hem pres una mostra. I aquí veiem una càmera i evidentment he escollit l'animal més gran del planeta, no? Però es podria fer en qualsevol altre animal. Així doncs, SnotBot és fantàstic, I a més tenim una eina, un martell. Què fa el martell? Doncs posa o treu un clau, no? Però l'SnotBot ens diu informació sobre tot això, no? Si està embarassada la balena, si està estressada, si està donant el pit, si és un mascle, si és una femella, l'ADN, si té els germans al voltant, els cosins al voltant, tot això de la seva respiració, de la seva exhalació. I també la mida, si està sa, si no està sa, no? El comportament. Podem fer tantíssimes coses. I aquests drons valen uns milers de dòlars. Així, doncs, podem fer-ho. Qualsevol persona pot fer-ho, no? I es pot fer servir a qualsevol part del món. Les balenes són molt difícils d'estudiar, no? I la gent em diu que tinc una feina superxula, però la majoria del temps, jo què faig? Què observo? On és la balena? No la veig. Observo l'aigua, perquè les balenes viuen sota l'aigua, no? Així que el que és més emocionant és que fa uns quants anys van desenvolupar aquestes etiquetes amb dates i la de dalt té una càmera, la de sota no, però bàsicament ens diuen diferents informacions, no? Podem entrar i veure com viu la balena, no? I aquí veiem que l'animal està sortint i
intenta caçar perquè veu la presa i després baixa cap a baix i torna a entrar, no? Per tant, és superemocionant que puguem posar aquestes etiquetes a les balenes. Estan allí durant 72 hores, aquestes etiquetes. També podem fer un seguiment, però podem veure i podem saber com aquestes balenes viuen les seves vides. Però també hi ha un problemeta. Us imagineu a l'Arnold Schwarzenegger dient a veure on està aquesta balena que li he de posar això. Doncs les balenes se n'anaven, no? I estaven intentant posar aquesta etiqueta a la part de darrere de la balena. O sigui que no és fàcil. Vaig pensar, s'ha de fer d'alguna altra manera, perquè això és massa complicat i massa difícil. I al principi tothom estava en contra meu, però què dius? Això és massa complicat, massa car. Vaig demanar una beca d'innovació, i me van donar $10.000 per fer un estudi de viabilitat. Així que vam agafar aquestes etiquetes i bé, vam pensar, anem a utilitzar una impressora de 3D i vam imprimir moltes coses, no? I per fer diferents conjectures. I doncs què vam aconseguir? I aquí hi ha un programa als Estats Units que fan aquestes coses, val? I que es diu Mythbusters, per provar les coses. I nosaltres el que vam fer, doncs ho vam provar. Doncs aquestes etiquetes funcionaven i es quedaven enganxades. Funcionava. També vam desenvolupar una balena de mentida, no? I veiem la gravació, l'etiqueta que cau, i es queda enganxada. Però és aquesta idea de llançar coses, no? De tenir idees innovadores i no rendir-se. Bé, doncs l'any passat vam tenir 3 models diferents, 2 models diferents d'etiquetes i 3 dissenys diferents. La idea és deixar-lo caure des de l'altura i que es quedi enganxat a la balena. I amb les etiquetes amb la càmera són una miqueta més pesades. I com funciona? Doncs així funciona, ara ho veieu. So, I mean, that's simple. Isn't that crazy? Senzill, oi? Així que aquesta és l'etiqueta amb una càmera. És una càmera 360. I aquí veiem una càmera de 360 i el que veiem. I el so, Així que ara estem anant als abismes amb la balena, no? Literalment. I aquests animals com viuen, doncs, les seves vides, no? I això va canviar les coses completament, no? Perquè diem, molt bé, a quina balena li volem posar l'etiqueta? Aquí, en aquesta, en l'altra... Podem posar etiquetes a totes les balenes que hi ha. Així que el concepte d'escollir la balena que volíem, no? I un amic meu em va dir, potser els animals que poden caçar, també els podem posar etiquetes, i vaig dir, bueno, sí, podem fer-ho. A veure, on vols l'etiqueta? Me'n sobren, vinga. I algú ha monitorejat l'impacte de posar-los una etiqueta a la balena? I això com ho fem? Bueno, doncs podem una etiqueta, després posem una etiqueta davant de la càmera de l'etiqueta. A veure, però què m'estàs dient? Així ho vam fer. Aquí veiem l'etiqueta amb la càmera, que està a sobre de la balena, i el dron està reflectit, com veieu. Aquí veiem l'altra etiqueta
I ara podem anar sota l'aigua. So, you know, literally when I Així que quan vaig començar amb això, la gent em deia no ho pots fer, no es pot fer, no? Però hem revolucionat la forma en què fem investigació sobre les balenes. He viatjat en 20 països a la meva carrera i el talent és quelcom global, però l'oportunitat no ho és pas. Així que ara pots utilitzar un dron i tota aquesta tecnologia. Una cosa més que és interessant, una nova idea, no? I per què no fem que les balenes es filmin amb elles mateixes, no es gravin amb elles mateixes? Aquí veiem una balena que està adormida i ve la seva... el bebè ve darrere. I això ha sigut una cosa revolucionària, no? I jo crec en d'altres idees, no? I és molt interessant, ara us ho explicaré, que aquesta espècie, que es diu Cell Whale, només 2 han estat etiquetades per... I aquest animal en particular, ara us ho ensenyaré, l'etiqueta, ja està, i l'animal s'està alimentant, i aquí veiem el fet que aquest animal literalment s'està alimentant 5 segons després de posar l'etiqueta, vol dir que ni el va notar, que li poséssim aquesta etiqueta, no? Perquè ho veieu, tornarem a veure. Perquè no vols que canviï el comportament de la balena, evidentment, perquè a més és una espècie en perill d'extinció. Em quedo sense temps, així que quan veiem aquesta part superior, la distància mitjana de la balena, 450 metres, així que no fa falta ni que ens apropem amb els vaixells. I per posar l'etiqueta, 2 minuts de mitjana, no? I tenim també aquestes etiquetes amb la càmera que ens permeten veure més coses. Així que, quan mirem els negocis funcionen bé, doncs aprofiten d'una oportunitat, no? Necessitem això altre, no? Personalment opino que salvar el món de les balenes... Un moment. Crec que salvar el món salvatge, el món de les balenes,